No se sap encara com serà el pressupost de l'any vinent, ni tampoc quan s'aprovarà. El que sí que es va conèixer en el darrer ple de la corporació, l'ordinari de novembre, va ser que la ràtio d'endeutament del consistori seguia baixant. Ara mateix no arriba al 20%. Una dada que Independents Esquerra no va deixar passar. Com si fos un prec del final del ple, el partit que lidera Ramon Vilageliu va aprofitar per demanar una aposta forta al govern de Poble Unit en serveis i inversions de cara als números del 2021. Aquest va ser el diàleg entre govern i Independents Esquerra. Ara l'Ajuntament en tema d'endeutament està més que correcte i amb capacitat per poder-se fer, per fer endeutament i per poder fer imps. I si ens deixen les normes fiscals i les normes de la llei de pressupostos, bàsicament, doncs bueno, es poden fer, tenim per endavant uns anys que podem fer alguna coseta interessant. Aquesta ràtio d'endeutament vol dir que el pressupost que estarem, espero que aviat comencem a parlar-ne, doncs hi hagi una capacitat d'endeutament molt més gran i que, per tant, puguem doncs, utilitzar molts més diners per inversions i per serveis, que és el que, de fet, ens mereixem. Esperem que els pressupostos siguin doncs, uns pressupostos expansius realment.